Doncs molt content, la veritat, un somni fet realitat i espero que hi està molts anys. Fa 9 anys que he arribat i la veritat que el somni de qualsevol perico és formar-te aquí, anar passant les categories i arribar aquí al primer equip, i la renovació és tot un somni. Ha sigut dur, ha sigut molt maco, la família sempre m'ha ajudat, han estat al meu costat, els meus agents també, i la veritat que molt d'esforç ha valgut la pena. Doncs increïble, la veritat, estic vivint un somni, estic entrenant cada dia amb jugadors boníssims, amb un cos tècnic també brutal, i estic aprenent molt, cada dia treballant al màxim i donant el millor de mi. Això espero, això és el somni, això és el que vull estar aquí, a la meva casa, i tant de bo pugui estar aquí molts anys.